Avui al Vallès Educa, amb motiu que aquesta setmana és la darrera del curs escolar 2014-2015, volem fer memòria dels centres i projectes que hem conegut durant aquest temps. El treball que es realitza dia a dia als centres, amb la participació de tota la comunitat educativa i les institucions, permet desenvolupar noves iniciatives que amplien la diversitat educativa vallesana. És per això que abans que s'acabin les classes, volem recordar una part del que hem pogut veure durant aquests mesos. Comencem! Per començar, volem recordar alguns projectes educatius que sorgeixen dels mateixos centres i que els otorguen una identitat pròpia, arribant a ser un element fonamental dins de l'estructura educativa del centre. Aquest és el cas de l'Escola Francesc Caldea de Terrassa, que vam visitar al quart programa. En aquesta escola, la iniciativa d'una mestra va ser l'origen d'un projecte educatiu de centre, on la literatura n'és l'eix fonamental. Nosaltres abans fèiem activitats, les típiques que es fan a totes les escoles per treballar la llengua, no? Doncs activitats sistemàtiques de comprensió lectora, lectura, dictats, etc. Llavors, fa 6 cursos, va arribar a la Reyes a l'escola, una mestra especialista en literatura infantil i juvenil, i quan va estar davant del seu grup classe, ella es va adonar de les mancances, sobretot en el coneixement de llibres dels nens. Jo vaig arribar aquí ara fa 6 anys ja, i em va tocar una tutoria, un grup que va quedar així com, bueno, la que vingui, no?, interina, vull dir, i em va tocar aquell grup, i el perquè del projecte, que ara és un projecte però va començar amb una intervenció educativa en un grup, era veure que aquells nanos que ho tenien tot, doncs eren nanos amb una expressió en llengua catalana i castellana, però sobretot catalana, molt, amb moltes mancances, encara hi ha molta gesticulació a tercera primària. Era un grup que el primer que vaig dir, digueu-me com us dieu, allò el primer dia que coneixes els teus nens, com us dieu, alguna cosa que us encanti fer i un llibre preferit. No hi havia. Ho intentem, sobretot que les activitats siguin molt funcionals i sobretot comunicatives. Sobretot intentem potenciar molt tot el tema del gust per llegir. Ja heu vist que tot està impregnat de literatura per tot arreu. I el que més ens importa també és aconseguir que la lectura traspassi les parets de l'escola. La lectura i com dinamitzar la lectura a l'escola, com formar lectors literaris, era una tasca pendent que no s'havia abordat, que simplement no era ni en contra, era simplement que no s'havia abordat aquest contingut de dir com ens plantegem nosaltres que el pas per la nostra escola creï lectors. La creació d'un nou institut ajuda a que es puguin plantejar nous reptes educatius. Aquest va ser el cas de les Aimerigues de Terrassa, un centre de recent creació que va apostar per oferir als seus alumnes un projecte educatiu innovador. A les Aimerigues, els departaments habituals van desaparèixer per donar pas a una línia educativa més competencial i a unes matèries que barregen les diferents assignatures. El projecte que tenim nosaltres aquí, que fa 4 anys que el vam engegar, va ser una oportunitat per un equip de professorat que ja ens coneixíem de feia temps, de canviar una mica o molt l'estructura organitzativa del centre educatiu d'una manera que ens semblava que valia la pena que fos seguint una línia més competencial, sobretot tenint o fent alguns canvis importants de tenir l'alumne com a centre d'aprenentatge i el professorat ens considerem més com un guia que no com una persona que sap la veritat. Deixar la parcel·lació clàssica de matèries i intentar treballar les matèries antigues amb el que nosaltres en diem àmbits. Per exemple, doncs ara començarem d'aquí una setmana o així a les classes normals a treballar els nombres enters, a les classes amb el grup gran, val? Treballar els nombres enters, però no els treballarem de la manera habitual, sinó que els treballarem a través de l'electricitat. Apliques els aprenentatges que tu prens a una cosa que ells la poden palpar, entens? És a dir, jo faig ciències, sí? Estudio anglès, però resulta que a mi l'aprenentatge d'una llengua em serveix no només per dir hola, què tal i com estic, sinó que aquest hola, què tal ho puc fer doncs amb una matèria en concret. Aprenen les estructures de comunicació, però a més les apliquen en un àmbit d'aprenentatge. La qual cosa és molt més ric. A moltes escoles es dediquen setmanes concretes per treballar una qüestió específica. Al 6è programa van visitar l'escola L'Olivera de Sant Cugat del Vallès per conèixer la seva setmana dedicada a la ciència. Durant 5 dies, els alumnes de tota l'escola van poder gaudir de més de 40 tallers organitzats pels pares i mares. Unes activitats que apropaven la ciència a un nivell molt superior al que podem trobar a una escola de primària.
Setmana de Ciència és un projecte que va néixer fa 4 anys i va néixer arrel d'una proposta d'una mare, una mare que treballa a la universitat, a l'Autònoma, i és científica. I bé, em va proposar doncs, de portar una mica la ciència aquí al centre. Sí, de fet, l'objectiu principal és portar la ciència que es fa als laboratoris, en un laboratori a nivell universitari, portar-la aquí dins de l'aula. Per tant, els nens tenen un petit tast de tècniques que es fan servir als laboratoris i totes aquestes metodologies que normalment no les podrien fer perquè estem en una escola, doncs nosaltres les portem aquí i llavors almenys per un dia o per una setmana poden fer el tast de tots aquests procediments que són nous. He pogut fer doncs, tallers de microscòpia, d'arquitectura, d'astronomia, de cromatografia, de genètica. Són els tallers molt variats i intentem doncs, que tots els cursos, des de P3 fins a 6è, en tinguin molts i que tots siguin molt diferents. Al tercer programa d'aquesta temporada vam poder conèixer un projecte que sorgia de l'Institut Pau Vila de Sabadell i que involucrava a les escoles adscrites al seu centre. Amb el projecte Nexa, els alumnes de quart d'ESO acudeixen a les escoles durant una setmana per tal d'ajudar els mestres i retrobar-se amb l'etapa de primària. El projecte Nexa va sortir de la coordinació que fem amb el Pau Vila. Ja fa bastants anys que les tres escoles que estem adscrites al Pau Vila, que són el Joanot, el Miquel Martí Pol i nosaltres, i el Teresa Claramunt, doncs fem unes reunions de coordinació. I una proposta que ens van fer els mestres del Pau Vila va ser que en aquesta setmana, que acostuma a ser sempre la primera o segona setmana del mes de febrer, mentre els alumnes de quart d'ESO van a esquiar, hi ha una quantitat d'alumnes doncs, que no hi poden anar per diferents motius. Aleshores, era una manera que aquests alumnes fessin alguna cosa que amb ells doncs, també els hi agradés i se sentissin bé, se sentissin útils. No? El que fan és ajudar els alumnes de primària doncs, a les tasques del dia a dia, a les tasques escolars. Pot ser des de fer una comprensió lectora fins a unes explicacions de matemàtiques o bé alguna classe d'anglès, sempre com a reforç i suport de la tutora de primària o tutor. Bé, jo penso que és molt important tot el treball que sense voler està fent de l'autoestima, no? Perquè d'alguna manera ella pren un paper molt important en el grup. Com a adult, no? com a persona una mica més gran, no? I això també reforça molt a nivell d'autoestima i sobretot a nivell emocional també. No? Aquests són alguns dels exemples de projectes que impulsen els centres educatius de la nostra comarca. Projectes que demostren la gran tasca que es realitza a totes les escoles i instituts i que s'aconsegueixen dur a terme gràcies a que els mestres i professors dediquen les seves hores a millorar l'educació del seu alumne. Transports Urbans de Sabadell millora la seva xarxa per tal d'aconseguir uns trajectes més ràpids i directes. A més, s'han creat les línies 44 i 55, millorant la connectivitat entre barris i l'eficàcia del servei. TUS també ha posat en marxa una aplicació on indiquem el temps d'arribada de l'autobús i informació sobre les línies de la xarxa, per tal de millorar la mobilitat i comoditat de l'usuari. Connectem amb tu. I Sabadell és informació. És imatge i vídeo. És implicació. I Sabadell és interactiu. Imaginatiu i independent. A I Sabadell volem sumar. Inclou-te. A I Sabadell. La comunitat educativa no queda reduïda només als centres educatius, sinó que també hi ha una gran quantitat d'actors externs que ajuden a les escoles i instituts a complementar l'educació que ofereixen als seus alumnes. Durant aquests mesos hem pogut observar alguns exemples, com és el cas del programa L'Èxit que impulsa la Fundació Jaume Bofill. El programa L'Èxit vincula els bons resultats educatius amb la millora de la comprensió lectora. Hi ha molts estudis que ho demostren, que un alumne que no només sap llegir, sinó que entén el que està llegint,
té una projecció i un nivell acadèmic més òptim que no pas d'altres que només, diguem-ne, saben llegir prou, no? Llavors, doncs, a major comprensió lectora, major èxit educatiu. Per tant, precisament per això es diu l'èxit aquest programa, lectura i èxit educatiu va íntimament vinculat, sobretot en l'aspecte de comprensió lectora. Una cosa és la millora de la lectura i l'altra és entendre allò que s'està llegint. Bé, nosaltres el que vam fer va ser una crida ciutadana de voluntaris i llavors doncs, vam fer una selecció, els hi vam fer una formació. De fet, l'únic requisit és voler ajudar amb un alumne de primària i tenir la disposició i l'estona i el temps i les ganes, no? No hi ha cap altra condició. Tot el que sigui, per exemple, intentar col·laborar i potenciar doncs, el món de la infància, penso que és, no solament és bo, sinó que tots ens hi hauríem d'apuntar. I la lectura, evidentment, penso que no és discutible, que és un camp en el qual s'hi ha de, jo diria, s'hi ha de treballar molt perquè pot proporcionar molta habilitat, no solament llegint, sinó inclús pel desenvolupament vital al llarg dels anys. Un altre projecte que vam visitar i que vinculava el voluntariat amb l'educació va ser el programa Croma. Impulsat per la Fundació Autònoma Solidària, aquest projecte té com a objectiu reforçar acadèmicament els alumnes de primària, però no solament des d'un punt de vista curricular, sinó també emocional. Per conèixer el Croma, ens vam apropar a l'escola Ramon Llull de Rubí, on hi vam passar una tarda. El programa Croma és un programa de voluntariat universitari que dona suport educatiu i acompanyament amb tasques acadèmiques a infants que estan en situacions de desavantatge educatiu. És un programa que realitza tallers amb els nens a les escoles, en horari extraescolar, i té una mica la funció de fer més fàcil la vida acadèmica de nens que estan en risc d'exclusió social i que poden tenir problemàtiques en un aspecte acadèmic, en un aspecte social o en un aspecte emocional. No és tant que facin matemàtiques o facin llengua, que a més també està molt bé perquè és l'excusa també, però sí que és per treballar el tema de l'agenda, el com estudio, el com m'organitzo a casa també, doncs per fer que les hores de casa siguin molt més productives. Cohesió de grup, que se sentin com a grup, el fet de que es respectin entre ells també, no? Una millora a nivell educativa, una millora a nivell social, com dèiem, personal sobretot, perquè són nois amb, com dèiem, problemes a casa, que potser si estan aquí amb nosaltres reben una atenció que potser al estar a classe amb tots doncs no reben, no? Tan personalment. També a una escola de Rubí, concretament l'escola Pau Casals, vam conèixer el projecte Filosofia 318 que impulsa el grup IREF. Un projecte educatiu que prové dels Estats Units i que té com a objectiu que a través del diàleg en grup es treballi la reunabilitat pròpia, un aspecte que moltes vegades les escoles no tenen el suficient temps per treballar. Filosofia 318 és un projecte que té molts anys d'existència. Neix, és una adaptació aquí a Catalunya del projecte Philosophy for Children, que s'origina al final dels anys 60 als Estats Units. No és la filosofia clàssica, d'anem a estudiar els clàssics, anem a, aviam què deien aquests grans pensadors, no, les corrents filosòfiques, sinó que a través de coses molt més properes, no, com són això, com és un conte, però no val qualsevol conte, ha de ser un conte que pugui arribar o que es puguin treballar aquests aspectes, no? I el que, ja et dic, el que es treballa són les habilitats de pensament que aquí dins hi són totes, no? Hi ha moltíssimes coses a fer en una escola i a vegades la pressió d'obtenir bons resultats fa que ens oblidem de coses molt bàsiques, no? Com és desenvolupar això, que els nens tinguin un bon esperit crític, que siguin capaços de raonar per ells mateixos i que siguin capaços de desenvolupar-se en la seva vida diària, no? Amb aquestes aportacions de diferents fundacions o grups, s'engrandeix la comunitat educativa i es complementa l'educació que ja es fa a les escoles i instituts de la nostra comarca. Aquesta primera temporada també hem acompanyat a molts alumnes a realitzar diferents sortides escolars per conèixer quina utilitat tenen
quins aprenentatges n'extreuen i, en definitiva, com s'ho passen els nens i nenes. Una de les sortides més divertides va ser acompanyar els alumnes de l'escola Jaume Viladoms a visitar la seu de transports urbans de Sabadell. Amb aquesta sortida, els alumnes van ampliar els seus coneixements sobre la mobilitat urbana i els avantatges del transport públic. Gràcies a aquesta activitat nosaltres podem apropar-nos als nens i nenes de la ciutat perquè coneguin el transport públic, un transport com a un servei de ciutadania. També perquè coneguin les maneres de moure'ns, de desplaçar-nos i també els diferents tipus de mobilitat que hi ha i l'impacte que tenen sobre la ciutat. I llavors es fa un trajecte en línia d'autobús regular. Van a una parada, la parada que tenen més propera a l'escola, i agafen l'autobús. Hi ha nens que no hi han anat mai, o potser hi ha nens que van acompanyats, però d'aquí poc ells hauran d'anar sols, i hauran de ser autònoms. I per aprendre a ser autònom, els donem unes bases com ens hem de comportar o què hem de fer quan anem amb autobús. Uns hàbits, un comportament, unes pautes. Vas en l'autobús, que t'has d'esperar, que has de cedir el lloc i el respecte entre tots nosaltres, tant amb ells com amb les persones que hi ha a l'autobús. Cada cop més, les escoles fan educació sobre el medi ambient i la reducció de residus. Per completar-ho, els alumnes de 5è de l'escola Mare de Déu de la Salut de Sabadell van visitar el Punt Blau d'Esmatxa. En aquesta sortida, els nens i nenes van aprendre on van els residus que generen i quin és el tractament que se'ls ha de donar. El segon trimestre vam dedicar a les comarques, començant i estudiant la nostra comarca i coneixent del que hi havia. Llavors era un dels serveis doncs, que teníem aquí prop de Sabadell, a la nostra ciutat. I després, per l'altra, perquè ara aquest tercer trimestre que fem estem treballant la digestió, llavors lliguem amb els aliments, llavors va sortir el residu dels aliments i vam creure que podia ser oportú el treballar ja els residus en general. Esmatxa és una empresa que pertany a Agrogrup i és una empresa que ens sentim socialment molt responsable. Vale? Estem implicats amb la ciutat, amb les seves entitats, fem tallers durant tot l'any, tallers d'activitats enfocats a nens, a gent gran. El que intentem és una mica portar els nens que sàpiguen com separar la brossa. Expliquem el que és un residu, està el residu ordinari i el residu especial. Els ordinaris són la separació directament dels contenidors que tenim a prop de casa. Una mica expliquem què és el que va a cada contenidor i què és el que es fa directament amb cada contenidor una vegada es reculli el que és el residu. I després també fem un recorregut pel Punt Blau on ensenyem totes les banyeres diferents dels residus especials. Però si hi ha un equipament que les escoles visiten de forma regular, són els museus. Nosaltres vam acompanyar els alumnes de tercer de l'Escola Can Serra de Barberà del Vallès a visitar el Museu de la Ciència i la Tècnica de Terrassa. Vam poder comprovar fins a quin punt les sortides escolars modifiquen l'ordre dels ensenyaments i com els museus preparen totes les exposicions per treure el màxim profit educatiu. Sí, cada any a tercer de primària està previst dins del currículum com una sortida adient per treballar amb aquests nens i per treballar el tema que estem tractant a la classe, que és el tema del cos humà. Fins i tot hem modificat la programació per endarrerir-ho, perquè per dates no podíem anar al museu que volíem anar-hi, i hem endarrerit aquest tema perquè és el tema 1 i 2, i l'hem endarrerit a fer-ho en aquest trimestre en compte d'haver-lo fet el primer. Nosaltres, per una banda, a les exposicions el que fem és veure de quina manera aquestes exposicions, la temàtica, es poden incloure a dintre del que és el currículum escolar. Aporten una part important de la cultura, no? I del nostre territori. I després perquè es faciliten la feina en aquest sentit, de donar-los més recursos pedagògics i didàctics. Les sortides escolars juguen un paper molt important en l'educació integral dels nens i nenes. És per això que vam decidir que el primer especial del nostre programa fossin les colònies escolars. Durant 3 dies vam acompanyar els alumnes de quart de l'escola La Raureda, en la que és, sens dubte, la sortida escolar per excel·lència, les colònies. Durant aquesta primera temporada hem pogut observar des de molts àmbits la riquesa educativa de la nostra comarca. Al mateix temps, també hem pogut conèixer alguns centres únics i singulars que trobem al Vallès Occidental. Al 5è programa vam descobrir que a la nostra comarca hi ha una única escola que fa educació rural.
amb un projecte educatiu propi, l'Escola Rellinars ens va mostrar que en cap cas la diversitat d'edats dins d'una mateixa aula és un problema. A més, vam comprovar com l'escola, com a institució i com a punt de trobada, s'ha convertit en un eix vertebrador del poble. Ajunta tota la gent del poble, però Rellinars és molt petit, per tant, no ens podíem plantejar una escola on no hi hagués només dos nens de primer. Per tant, l'escola rural ja parteix de la base que com a mínim hi ha nens de dues edats i en alguns moments hem tingut nens de tres edats dins de l'aula. Un nen o una nena, quan arriba a l'escola, de tres anys o dels anys que sigui, al cap de res, de molt pocs dies, és un nen o una nena que tota l'escola els coneix. És a dir, els nens de primària, els nens de quart, de cinquè, de mitjans, de grans, igual, saben el nom de tots els nens i els petits doncs, coneixen a tots els grans. Per tant, la vinculació que hi ha és una vinculació molt estreta. Problemes? Bé, en principi no n'hi hauria d'haver cap si no fos perquè els mestres amb això són molt quadriculats i és que, de fet, ningú et garanteix que els alumnes que van néixer el 2010 tots tinguin la mateixa capacitat. Per tant, amb classes normals i corrents, com podríem dir, de nens que van néixer tots el mateix any, ja hi ha moltes diferències. Aquí el que, a més, és que és una evidència perquè ja els nens són de tres edats diferents. El fet d'haver-hi escola al poble és un valor que fa que el poble no s'empobreixi demogràficament, sinó que com a mínim es mantingui i que la gent que ha optat a venir a viure aquí, pels motius que sigui, trobi que és un lloc on els seus fills també poden fer vida i per tant no calgui desplaçar-se. Bueno, jo penso que el fet d'haver-te de desplaçar o de que els nens fa 7 o 8 anys, quan es va crear l'escola, abans s'haguessin de desplaçar amb autocar, feia que moltes de les famílies, per exemple, ni es coneguessin, perquè els nens anaven a una altra escola i per tant l'única cosa que feien les famílies era deixar els nens a la parada del bus i anar-los a recollir a les 5 de la tarda. Al tercer programa vam visitar el CAR de Sant Cugat per descobrir com un institut públic, l'IESCAR, adapta els estudis dels seus alumnes a les exigències de ser un esportista d'èlit. Les classes i el ritme s'han de combinar amb uns entrenaments i un calendari molt exigent i cal la implicació de tot l'equip docent perquè tot funcioni de forma correcta. Els esportistes del CAR necessiten una atenció especial i el CAR, l'Institut del CAR, ha de donar resposta a aquestes necessitats. Aquestes necessitats poden ser tan curriculars com poden ser psicopedagògiques, com poden ser de molt tipus. L'objectiu principal és possibilitar que els nostres alumnes puguin compatibilitzar l'entrenament d'alt nivell esportiu amb la seva formació doncs, a l'ensenyament secundari. Hem de donar una resposta perquè hi ha alumnes que estan molt de temps fora, hi ha alumnes que tenen molta càrrega d'entrenament, inclús hi ha classes que no poden venir, hi ha molt absentisme. Hem d'acomodar tot això a les seves necessitats. Això és l'avantatge que té estar aquí i sent un esportista, que tu no deixes mai de banda els estudis, però també et pots dedicar a l'esport, perquè tens tot el professorat, tots els treballadors d'aquí al CAR que t'ajuden i sempre intenten que tu puguis aconseguir el màxim com a estudiant i com a esportista. I un altre centre educatiu singular a la nostra comarca és l'Institut Escola Les Vinyes de Castellbisbal. En un mateix edifici conviuen els alumnes de primària i els de secundària, el que ha proporcionat a l'equip docent l'oportunitat de desenvolupar un projecte educatiu propi per treure el màxim benefici d'aquesta circumstància. Bé, nosaltres som un institut d'escola i som l'únic institut d'escola que hi ha a la comarca, som un centre públic i que a més som un centre de nova creació amb un projecte educatiu singular que de moment cobreix aquesta etapa dels 3 als 16 anys i a més té un propòsit de ser un centre innovador i per tant d'entrada ja ens hem proposat de fer les coses una mica diferents. I la característica principal és que acollim nens de 3 fins a 16 anys, és a dir que tenim el cicle d'educació infantil, primària i secundària. El que trobem que és molt positiu aquí a l'Institut d'Escola és que tant des dels petits com fins als grans podem treballar junts. Què vol dir això? Que els projectes que fan els de l'ESO els comparteixen amb els petits i els projectes que fem els petits els compartim amb els de l'ESO. Sí, a veure, des del punt de vista educatiu em sembla que enriqueix perquè, bueno, perquè intentem aprofitar qualsevol oportunitat per treballar conjuntament. No? Bueno, els projectes, per exemple, doncs sempre mirem que hi hagi alguna relació entre primària i secundària o entre infantil i primària. En el
que portem de temporada, l'equip del Vallès Educa ha visitat 12 poblacions de la nostra comarca, més de 30 escoles i prop de 20 instituts. Tot i això, encara ens queden alguns programes durant aquest mes i el de juliol, on mostrarem més projectes educatius de la nostra comarca i també quines activitats realitza la comunitat educativa un cop s'ha acabat el curs escolar. Amb aquest programa resum, ens acomiadem fins la setmana vinent per conèixer més projectes educatius de la nostra comarca, aquí, al canal Terrassa Vallès.